La ciutadania fent coses que no s'havien fet mai a Sant Josep i fent les coses amb rigor, en serietat i pensant sempre en els interessos generals de la gent. Això no va agradar a la dreta tradicional de sempre, en els conservadors, a la gent que té interessos inconfessables, a la gent que vol transgredir les normes, a la gent que vol fer dels seus negocis totes les exageracions que puguin, i per això hi va haver una moció de censura que va tornar en els poderosos de Sant Josep, els va tornar en els puestos de l'Ajuntament. Però la gent ens ha fet saber que volen tornar a confiar en nosaltres i la gent vol tornar a votar a un govern progressista a Sant Josep. Això ens ho estan dient i això és el que nosaltres volem garantitzar. Us deixarem la pell per tornar a tenir un govern que des de l'Ajuntament governi per tothom. L'agrupació de Sant Josep és una de les agrupacions actives com les altres, però aquí molt especialment és un municipi que ja han governat, que han fet les coses molt bé i avui estem tots aquí per dar estret aquest de sortida en aquesta campanya electoral que per socialistes és molt il·lusionant per tornar a recuperar aquest govern que segurament mai haguessin tingut que perdre, sobretot de la manera que es va perdre per aquella moció de censura en Pep Agustinet.